sentit que el vostre cap viatja a un altre planeta mentre el cos es queda a la cabina? A mi em passa moltes vegades. Hola, em dic Adrià i avui vos convido a anar amb mi fins a Júpiter, perquè jo a vegades visc a Júpiter i doncs sí, sóc un jupiterià. A vegades el meu cap va a viure el planeta gegant i de les parets de la Terra. Em despist molt, puc estar a l'aula, però el meu cap ha partit a explorar aventures i coses que m'interessen molt. Pot ser que estigui pensant en multiplicacions o cercant espais imaginaris on faig cançons inventades, repàs cançons que he après al piano o cantant en italià. Faig estratègies o faig connexions entre coses que sembla que no tenen res a veure. I després no sé ben bé com explicar, perquè després em costa molt d'explicar. I sabeu que no som l'únic. Hi ha molt de nens i nines que tenim un cervell que vola com un bolet. Això no és cap problema. Jo ho tinc ben clar. Això és tenir un superpoder. Un poder que has de saber utilitzar, que et fa ser especial, ser únic. El que necessitem és trobar una escola que entengui i sàpiga acompanyar aquest vol. Una escola que ens doni la pista d'enlairament i aterratge correcte, que no et faci anar per un camí de pedres, xocant i xocant cada moment. Avui us vull contar com seria aquesta escola, l'escola que jo vull. No és una escola perfecta, perquè la perfecció no existeix, sinó una escola viva, plena d'alegria i on poguéssim acollir tots els jupiterians. A Júpiter no hi ha camins ni horaris rígids. Pots anar com vulguis, volant en patinet, en bici. El temps és diferent i les idees floten per tot arreu. A l'escola que jo vull hi hauria més llibertat. Cadascú podria prendre el seu ritme. M'encantaria que fos com un restaurant boníssim, que poguessis mirar la carta del que més t'agrada i poguessis triar. T'agrada el sushi? A mi m'encanten els nigiris, m'encanta el menjar japonès. I avui investigues sobre Japó. Prefereixes espaguetis? I fan un projecte sobre Itàlia. I el més important, com ho aprens? Si vols fer-ho, pots triar. Si vols fer una exposició, escriure un conte, gravar un vídeo, fer un experiment i, sobretot, que ens deixin avançar. Si en temes ja en sé, per què l'hem de repetir 1000 vegades? Qui vol repetir 15 vegades la taula del 7 si ja se la sap de memòria des de fa anys? I aquesta setmana m'han dit que ho he de fer més, perquè els altres ho fan. I no sóc el més ràpid, però ja pots. Quin sentit té ser el més ràpid fent una cosa que ja saps si podries estar pensant en coses noves? Com per exemple, per què multiplicar per 1 és tan especial? Gairebé com un mirall, perquè realment no som a si mateix. No és una multiplicació real. O per què algunes sumes infinites donen un resultat infinit, però alguna vegada poden donar un resultat finit? Aquestes són les preguntes que m'interessen. L'escola que jo vull no tindria una sola manera de fer les coses. Seria infinita com l'univers, amb moltes galàxies per explorar. El primer dia de classe sempre et demanen que vols aprendre aquest curs. Fa 3 anys que sempre vols el mateix, aprendre grans quadrades. I sempre ens pareix divertit, però mai hi ha temps per ensenyar-les. Al final m'he cansat d'esperar. Ara ja sé fer arrels quadrades i rectangles, però gràcies a les mestres que hi ha a YouTube, ara ja sé fer arrels, però no ho puc fer a l'escola, perquè això no toca encara. Aquí és on la meva família m'ajuda molt. A casa podem buscar junts aquests reptes o eines noves, com un curs de mecanografia que faig, que és com un videojoc, i m'ajuda en l'escriptura. L'escola que jo vull veu la família com un equip. Imagineu si l'escola i la família treballessin sempre junts per trobar aquests camins per cada nen? L'escola que jo vull respectaria que hi ha nens que aprenen escoltant, altres mirant, altres fent, altres en silenci. Jo, per exemple, aprenc millor quan tendeixen a investigar el que m'interessa i puc connectar-ho amb les meves idees. Però de vegades sembla que a l'escola, per sort no totes les mestres,
ens agrada que tots siguem iguals, com dragons, anant per la mateixa pàgina del llibre, que seria avorrit si tots fossin iguals. Però nosaltres, els jupiterians, necessitem córrer, girar, explorar i de vegades tornar enrere per entendre millor. I això també costa molt, perquè tothom es pensa que un jupiterià ho ha d'aprendre tot molt ràpid, que sempre ho han fet tot perfecte, i no és així. A vegades, si les coses no ens interessen, són avorrides. Poden ser els darrers en aprendre-les. A mi no m'agrada gens escriure a mà, i faig mala lletra. Puc ser un verdader lentorro, com em deien els nins de la meva classe. Al meu cap pensa moltes coses i la meva mà es despista. I a mi no m'agradava gens que em diguessin lentorro. Em posava molt trist, però em vaig dir a l'orientador i a poder mostrar els meus superpoders, ara la mestra em posa les fitxes de difícil. I ja no vaig fer de Júpiter, ara vaig més ràpid. Ara ja no em diuen lentorro. I aquesta necessitat de coses diferents no s'acaba d'ambre. La veig també al pati. L'escola que jo vull té patis diferents, no un lloc on sempre es juga el mateix. Imagina patis en zones per llegir o xerrar, taules en jocs d'estratègia, racons per experimentar, patis en jocs diferents, patis on cada nit rebem el lloc per jugar. L'escola que jo vull no tractaria tothom igual, donaria a cadascú el que necessita i estaria connectada amb les famílies, perquè són molt importants. Les tempestes de Júpiter són enormes, violentes, i de vegades els jupiterians tenim emocions que també se senten així de fortes. M'ho explicaré una cosa difícil que em va passar. Hi havia un company que quasi cada dia en entrar en classe em feia petites coses que em molestaven molt. Em donava colzades, em movia els llavis quan escrivia. M'empenyia fluixet, em regalava copets fluixos. Sé que per ell era una manera de jugar, jocs bruts, però a mi em feia molt mal i em va estar moltíssim. Em vaig sentir fatal, trist, enfadat, però em feia vergonya dir-li a la mestra. Tenia por que pensés que era exagerat, perquè de vegades, quan t'expliques com et sents, com ets molt intens, pensen que ets un exagerat. Només és jugar, els nens són així, juguen molt. Llavors què fas? Doncs m'ho vaig guardar tot xuclant allò negatiu. I sabeu què passa quan guardes una tempesta dins? Que al final explota. Quan vaig arribar a casa aquell dia, vaig explotar de ràbia. Només l'orientador de l'escola em va poder ajudar de veritat. Però a més, els orientadors tenen molta feina. No és que no vulguin ajudar. A la meva escola només ve 2 dies i no pot ajudar a tots igual de ràpid. Els que tenen problemes per aprendre van primer que els jupiterians. A l'escola que jo vull, les emocions no són invisibles, són tan importants com els mestres. Aprenem a expressar-nos sense por a son exagerat, des de ben petits i infantils. Aprenem a dir, això em molesta, o necessito ajuda, abans d'haver d'explotar. Necessitem més presència d'orientadors a les escoles, amb més temps i formació, mestres amb formació en altres capacitats i espais segurs per poder parlar. Com podria ser? I doncs no ho sé, tinc 9 anys. Vosaltres sou uns experts. Pot ser en jocs d'emocions, pot ser en jocs d'aprenents d'estratègies, o simplement amb adults que ens escoltin de veritat, que ens ajudin a veure i a explicar que sentir molt fort el cor no us dolent. És tenir un cor molt gros i dir el que sents és ser valent, no és un exagerat. De fet, sentir molt fort també ens fa de pensar les coses justes, apassionar-nos molt. Però tots sabem que per poder fer-ho, l'escola necessita més recursos i més diners, que l'escola necessita més orientadors, més formació i ajuda per poder atendre els jupiterians. Júpiter té moltes llunes i cadascuna segueix la seva òrbita, però totes volant del planeta. Les grans dins del meu cap també són així, van per camins diferents, fan connexions separades,
segueixen les seves pròpies òrbites. Per exemple, per a mi, la música són molt més que sons. Les notes em diuen el seu nom. O quan he d'estudiar una cosa, la millor manera no és repetir coses que ja sé. Això és avorridíssim. La meva manera és inventar una cançó sobre el tema, o fer un dibuix que ho expliqui tot, o dissenyar un joc, o pensar una estratègia diferent per resoldre un problema. A l'escola que jo vull, la creativitat no seria només per plàstica o música. Seria part de tot. Que ens animéssim a pensar diferent, a trobar solucions noves, encara que no siguin les que el mestre s'espera exactament. Us explicaré una cosa curiosa. A les meves notes de Pasqua, de mates de Pasqua, de fa 2 setmanes, diuen que fas massa estratègies i no segueix totes les instruccions. Sé que només és una nota, que m'encanten les mates i que les entenc a la meva manera. Però m'agradaria que a l'escola que jo vull fer estratègies noves fos una cosa bona. Que pensar una solució diferent fos motiu d'alegria. Que la pregunta fos: Adrià, com has arribat aquí? Explica'ns el teu camí. Valorant l'esforç de pensar diferent, encara que no sigui exactament el que s'esperava. M'imagino una escola amb espais oberts per crear, tallers per experimentar ciències, racons per programar robots, sales per fer música... Coses que ens agraden de veritat. Que aprendre pot descobrir i crear, investigar i equivocar-se, no només seguir instruccions. A l'escola que jo vull, crear és part d'aprendre, com quan vaig voler entendre millor la parella d'estiu. La meva mare em deia que havia de repassar més, però jo ja ho sabia. Així que vam buscar una idea nova, fer una cançó amb un programa d'intel·ligència artificial. Voleu sentir un trosset? És una cançó feta en Suno. Ho he pogut explicar a alguns companys i ara també ho utilitzem per repassar altres coses. Obre la boca, somni, deixa't portar. Desvelos salivant, comencen a treballar. La farinha dret, no hi ha camí enrere, tot el menjar de passar, com un vent que posa la guerra. Des de la boca fins a l'any, totes la guanya, un sistema salvatge que mai no descansa. És el balcó. A l'escola que jo vull, això seria una manera més d'aprendre i demostrar que saps. I si a l'escola, en lloc de buscar sempre l'única resposta correcta, ens animés a inventar noves preguntes? A Júpiter, cada lluna és única. Jo crec que tots els nins i nines també som únics i tenim talents especials, com superpoders. Alguns ja ens coneixem, però molts altres ni sabem que els tenim. Per això som poders apagats. Com ja sabeu, jo tinc facilitat per la música, per les mates, per fer milions i milions de preguntes, fins que ho entenc tot. Malgrat tants superpoders diferents, hi ha nens que són increïblement ràpids corrent, altres que tenen una memòria com una càmera de fotos, altres que dibuixen genial, altres que són superbons ajudant els companys. El problema és que si a l'escola només es valoren les notes dels exàmens, molts d'aquests superpoders es queden invisibles, amagats. A l'escola que jo vull, hi hauria molts cercadors de superpoders, mestres, mentors, famílies i, com ja he dit, molts orientadors amb molt més temps. Persones preparades que ens observarien amb atenció i ens ajudarien a descobrir allò que som realment bons i que ens fa feliços. Perquè descobrir els seus superpoders i poder treballar-los et fa sentir útil i feliç. Jo crec que no pots ser superfeliç si tens els teus poders amagats. L'objectiu no hauria de ser treure bones notes. L'objectiu no és ser el millor, és ser la millor versió de tu mateix. Igual que quan en Mario agafa una estrella groga de poder, que és la seva millor versió, descobrir qui som. Si fóssim tots iguals, el món seria molt avorrit. La diversitat és el que ens fa ser interessants. A Júpiter, les tempestes gegants no s'aturen mai del tot.
I a la vida, per molt que aprenguis, mai tot és perfecte. Equivocar-se és normal. Caure i aixecar-se, provar i fallar, tot és part del viatge. Equivocar-me en un examen no vol dir que no entengui el tema. Pot ser només que necessitis una altra manera d'explicar-ho, o més temps. A l'escola que jo vull, equivocar-se no seria un desastre, sinó una oportunitat per aprendre. Que els errors fossin vistos com a pistes. Ah, mira, així no. Millor provar un altre camí. Que els errors que ens sentéssim segurs per provar coses noves, encara que no sortissin bé a la primera, que es valorés l'esforç, tant com el resultat final. Però a vegades l'esforç joguitarià no és el mateix que el dels altres. A vegades em van reptes intens, invisibles, i el meu esforç és molt diferent. A vegades no vull aixecar la mà al primer, i quan faig feina en grup dels més exaltres, encara que jo sàpiga la resposta, perquè no vull que em tractin diferent. Alguns mestres poden pensar que no m'interessa, però en realitat estic fent un esforç per gestionar la situació a la meva manera. Per acabar, vull compartir amb vosaltres el meu manifest joguitarià, un resum de com m'imagino aquesta escola. Manifest de joguitarians, que cada sentit pugui volar al seu ritme sense avorriment, que les emocions siguin tan importants com les matemàtiques, que aprendre sigui una aventura plena de creació i descobriment, no una repetició, que les equivocacions siguin part del camí que fas, no castigades, que els poders siguin visibles, celebrats i potencials, no amagats, que els mestres no orientadors siguin guiats i mentors, no jutges dels errors que feim, que la família sigui considerada una aliada part de l'equip, que cada nen i nina puguin descobrir el seu superpoder únic, que crear, somiar, investigar i preguntar siguin verbs que sonin cada dia a l'escola, que la diferència sigui una llum, no un problema a solucionar, que els patis siguin espais de jocs per tots, que l'escola sigui una llançadora de somnis, cap a Júpiter i més enllà! Aquesta és l'escola que jo vull, una escola on tots els nens i nines sentin que són importants i que puguin aprendre feliços. Aquest viatge cap a l'escola que vull no es pot fer sol, necessitant mestres valents, orientadors en temps, companys que il·lumin, i també la família, perquè a mi són els primers i més importants guies en aquest univers. Gràcies per estar sempre al meu costat i estimar-me tant. Jo també vos estimo. I a tots els jupiterians que siguin valents i que cantin ben fort. Something
es que antes se nos ha olvidado decir una cosa. Y es que ha escrito un libro que se llama Els poders amagats cada dia. Els poders amagados de Adrián. Es un libro que todo el mundo debería leer en el mundo educativo, porque cuenta lo que él ha vivido en la escuela. Pero además, por si alguien no ha cogido apuntes, en las bolsas tenéis el manifiesto jupiteriano. Y Francesco, con tu permiso, hoy el título de experto en infancia vamos a dar a Adrián.